La Mahabharata, jo el que recordo és això, que els van agotar les entrades ràpidament. Llavors es va haver de lituar un espai, el que ara no sé com ne dia, però que nosaltres en dèiem el balcó. I allà va haver, allà el qual li va posar tota una grada, i allà ens hi vam aguantar, no sé quanta gent, desgrada, desgrada, mancant. Hi havia tal munió de gent, que si ara li vinguessin els bombers, però jo l'he marcat immediatament.